80 milions de persones ramblegen al llarg de l'any, un passeig universal on bull l'activitat artística, cultural i social. I per reconèixer aquells que se signifiquen per la seva estimació per aquest indret, ja fa 51 anys que es lliuren els Premis Ramblistes d'Honor, que enguany reconeixen el Liceu per mitjà de la figura del fins ara director artístic Joan Matabosc. També premien aquest bar, el Canyete al carrer de la Unió, que aposta per la renovació i tradició des de fa 3 anys. Els guardons s'han lliurat per primer cop a la història aquí al Saló de Cent. Altres noms propis també els han rebut, com ara l'escriptor Eduardo Mendoza. Tota la meva vida he sigut un ramblista. Tots els barcelonins som ramblistes. Primer era un ramblista aficionat, després un ramblista vocacional, després ramblista professional i ara ja al final sóc ramblista d'honor. Jo crec que la Rambla no és que sigui part de la meva obra, és que la meva obra és part de la Rambla. I a títol pòstum, Antoni Tàpies, ramblista d'honor 2013, guardó que ha recollit el seu fill Toni. L'alcalde Xavier Trias ha recordat que l'anomenat Placor, el desembre farà 2 anys, impulsa que la Rambla sigui un eix de referència per als barcelonins. Intentar fer una cosa que és molt difícil, que és no canviar les Rambles, però endreçar-les. Fer un esforç d'endreçar les Rambles, no? Perquè es permeti el passeig i l'ús ciutadà de les Rambles d'una manera còmoda, d'una manera amable. Això vol dir seguretat, això vol dir posar ordre a les estàtues humanes, això vol dir posar ordre amb l'activitat de pintors i dibuixants. L'Associació d'Amics, Veïns i Comerciants de la Rambla distingeix els guardons com a cloenda de la festa patronal, el 7 d'octubre, Mare de Déu del Roser.